Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? La Diada de Sant Magí va estar a l'alçada de les expectatives. Totes les colles hi van estrenar un castell. Totes les colles van signar la seva millor actuació de la temporada fins al moment. Tarragona va veure el seu primer Gamma Extra enguany. El públic s'ho va passar bé, va xalar. Poc més podem demanar. Francament, és cert que de les quatre colles, només dues van marxar de la plaça plenament satisfetes, amb tot descarregat. Eren els Xiquets de Tarragona i la seva Tripleta, i els Castellers de Sant Pere i Sant Pau amb la seva Clàssica de Vuit. Les altres dues, Colla Jove i Xiquets del Serrallo, van sortir de plaça amb deures pendents. La Jove va poder descarregar el 2 de 9, però el 5 de 9 els va quedar en intent. Els del Serrallo van deixar encarregat el 2 de 7. Tot plegat en una diada amb ritme i puntualitat i amb un nou protocol d'entrada de les colles a plaça que va funcionar. Sant Magí torna a bastir una bona base pel moment àlgid de la temporada a Tarragona. Santa Tecla de Pi d'aquí a poc més d'un mes i el concurs una setmana més tard seran una cita evidentment molt important. La base és bona i, per tant, el potencial de creixement de les colles permet pensar que es poden plantejar objectius ambiciosos, cadascun està clar al seu nivell. Sant Magí ha passat, però la temporada no s'atura i aquí estem per explicar-ho. Ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. L'endemà de Sant Magí, moltes coses per comentar. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. Què et va semblar tot plegat? Sant Magí, doncs, amb molt bona alegria, gairebé. Només hi va haver dues colles que es van quedar amb els deures pendents, però jo crec que va ser un bon Sant Magí. Ara en parlarem. Estem en la setmana que s'acabarà amb una mena de turmalet casteller, amb les actuacions del Catllà i de l'Arbós, també la d'Igualada. I del Catllà en volem parlar amb els nostres convidats d'avui. Són Goret i Gatell. Benvinguda, bona tarda. Hola, bona tarda. I Joan Díaz, benvingut, bona tarda. Molt bona tarda. Sou membres de l'organització de la Diada Castellera del Catllà. Ara en parlarem, però abans, permeteu-me, hi vau ser per Sant Magí? Sí. Sí, sí, aquí vam. I va, què us va semblar? Bé, vull dir, l'ho esperat, ja s'anunciava, no?, que anaven forts, i molt bé, molt bé. Un 2 de 9 molt guapo, 5 de 9, doncs, llàstima, però, doncs, si Sant Magí va bé, doncs el Catllà va bé. I naltros escombrant cap a casa, doncs, veus, contents. Ja hi som. Si Sant Magí va bé, el Catllà va bé. Aquí cadascú tira cap a casa. Hi ha hagut anys que ha estat divendres Sant Magí, o diria molt pocs dies de diferència. Sí, per nosaltres la diada és el quart cap de setmana d'agost. Per tant, Dijous, sí, sí, llavors es mou amunt i avall, per tant, a vegades sí que està molt a prop de Sant Magí, sí, sí. Jo pensava que, com que la plaça del Catllà és petita, que no anéssiu a Sant Magí a estudiar com es fa l'entrada i sortida de les colles cada vegada que es fa un castell. No. Sí, en principi nosaltres entrada i sortida serà sense pilar, sense res, perquè som conscients que la plaça és la que és, i també té la virtut de no tindre unes mides grans i que els castells allí, per exemple, no cauen quasi mai. Ara, molt poc, ara, molt poc. Ara en parlarem de la Diada del Catllà. Abans volem analitzar una mica Sant Magí. David, fem-ho colla per colla. La Jove, d'entrada, el que cal dir és que ja té postal de Gamma Extra. És la sisena colla de Gamma Extra d'aquest 2024. La segona ronda van descarregar el 2 de 9. Abans havien descarregat el 3 de 9. I el 5 de 9 van estar segons de poder-lo carregar, però tot just a punt de fer la segona aleta, doncs el castell va acabar saltant per quarts. Una llàstima, van reformular l'actuació amb el 4 de 8 amb el Pilar, i el Pilar de 7, un Pilar de 7 molt solvent de la Jove, pensant, doncs, ja en aquest cap de setmana del Catllà i l'Arbós. Però bé, la Jove, el més important, la signatura d'aquest Sant Magí l'ha superat perquè ha aconseguit, doncs, el castell de Gamma Extra. Sant Magí és una fita per les quatre colles de Tarragona. En el cas de la Jove, a més, és una fita que no els permet descansar després d'haver-la assolit, perquè els hi ve el que dèiem, aquesta mena de turmalet amb el cap de setmana del Catllà i l'Arbós, i més tard, la setmana que ve, l'actuació de Sant Fèlix. Escoltem què deia el cap de colla Adrià Calvet de l'actuació i de tot això que ha de venir. La diada per nosaltres és molt positiva perquè ens permet fer allò que ja portàvem 3 setmanes buscant.
La colla molt mentalitzada, la colla molt sencera, sortim de 3 i a més li havíem explicat que anàvem de 3 i després anava el 2 i això ho hem executat a la perfecció i ens hem sentit molt forts. Afrontar el 5 sabíem que era un pas més, el 5 és un castell molt dur, nosaltres el coneixem i sabem de què va. I de fet ho hem comentat abans de tirar-lo, de dir, val, hi anem i veurem. És un punt cruel fer una aleta i no fer la segona, som conscients que el castell era molt guerrer i anava. A partir d'aquí ens va bé tirar-lo a plaça també i saber on ens trobem amb aquest castell i com reaccionem, ja ho veieu, no? 4 de 8 amb agulla i pilar a 7. Nosaltres estem aquí i hem de créixer cap aquí. És Adrià Calvet, créixer cap aquí, això vol dir que al Catllà hi haurà l'oportunitat de superar aquesta assignatura que els quedava pendent. Xiquets de Tarragona, volien la tripleta, David, i la tripleta tenen. I de fet van sortir de manera ambiciosa amb l'estrena del dia, amb el 4 de 9, un castell que encara no havien fet. A diferència dels assajos, va anar molt millor a plaça. Va patir un pèl a la baixada, però el van aconseguir descarregar. Després el 3, un pèl tancat, però van aconseguir recuperar la confiança. No el feien des de mitjans de juliol al Tafulla. I van continuar doncs, amb el 5 de 8. S'havia especulat la possibilitat que la tercera ronda, fins i tot la canalla havia demanat un possible 5 de 9, al final però el cap de colla Roger Peiró doncs, va voler serenar una mica els ànims i d'alguna manera doncs, va optar pel 5 de 8. Un Roger Peiró que no cal dir-ho es mostrava més que satisfet després de l'actuació a la plaça de les Cols. Escoltem-lo. Ha sigut un juliol una mica de... No exactament com l'havíem planificat, hem tingut alguns problemes interns, algun tema de tronc, d'alguna caiguda de l'assaig, i hem hagut de retardar algun objectiu perquè hem hagut de fer canvis. Però vaja, Sant Magí, Sant Magí, i l'apnea aquesta del juliol s'ha de passar quan abans millor, i avui la colla ha donat la tecla correcta, jo crec que l'estat de forma és altíssim, la mobilització és per estar superagraït del que està aquesta entitat vivint en aquest moment, i els castells han sortit bonics, no es pot demanar gaire cosa més. És Roger Peiró. I pel que fa als castellers de Sant Pere i Sant Pau, buscaven la clàssica de 8, i la clàssica de 8 tenen. Només els faltava el 2 de 7, que va arribar a la tercera ronda, un molt bon 2 de 7, com també d'inici un bon 3 de 8. El 4 es va deformar una mica a la baixada, era el tercer, comentava el seu cap de colla, que no estava massa satisfet de l'execució del 4, s'havia deformat, però també el van poder descarregar. Una clàssica de castells de 8 que veurem doncs, quin camí agafen els castells de Sant Pere i Sant Pau de cara a la segona part de la temporada en diades com Santa Tecla o el concurs. En parla d'això que comentes, Jordi Gaia, cap de colla. Quan sí, molt content, perquè aquest 2 de 7 ens ha costat, no? És el 2 de cada any, i és això, el 3 i el 4 ja els teníem ja rodats, i avui era ajuntar-los amb aquest 2 de 7 que era l'objectiu de la diada, no? El 3 d'això, solvent, marcat a la casa. El 4 ha sigut el pitjor dels 3 que portem aquesta temporada. Hem tingut problemes d'obertura i tal, i se'ns ha acabat desquadrant. Tot i així, és el que dèiem, aquests castells també s'han de fer, i ens ha tocat avui Sant Magí, doncs bueno. I això, el 2, no és el 2 que hem anat assajant i el que ens agradaria portar, però és un 2 per treure la plaça, perquè avui toca fer els castells més grossos. La colla t'ha demanat un pis més amb aquest 2. Bueno, jo demano 100 camises més també cada assaig, no? Això, per demanar que no quedi. Evidentment, a partir d'ara jugarem a tocar el 2, a tocar el 5, a tocar altres coses, però tenim molt clar que el següent pas a partir d'una clàssica és un pas molt gran, molt immens, i d'aquí a Santa Tecla i al concurs queden dies, ja anirem veient, però sabem que és un pas molt gran, no vol dir que no el tocarem, al contrari, l'estem tocant, però això ja arribarà, s'ha d'arribar. Ha fet alguna prova de 5 de 8, quines sensacions t'ha donat? Bueno, és un castell que a mesura que el vas tocant i el vas descobrint t'adones compte que és més bèstia del que ens pensem, no? I que necessita més hores i més treball i més proves de fer-ho lleuger a plaça amb els 5 de 7. És això, l'estem tastant, l'hem posat ja damunt de pinya amb quins diverses vegades, però a partir d'aquí és quan comença el castell i és el que volem arribar, no? Intentar arribar a col·locar uns dosos i si pot ser un assaig i veure què. A veure fins on arribaran els castellers de Sant Pere i Sant Pau. I finalment, xiquets del Serrallo, recuperaven el 2 a 7, però només carregat.
A la segona ronda arribava aquest 2-7 que queia quan estava sortint l'aixecador. Una llàstima, l'any passat recordem que per Sant Magí l'havien descarregat, aquest cop el tenen carregat. Els del Serrallo, doncs, que havien començat amb el 5-7 i van acabar amb el 4-7 amb el Pilar. 3 castells de 7, però amb un regust agradolç perquè hi havia millors sensacions amb aquest 2-7, ho van demostrar en un assaig especial després de la Diada de la Canonja el passat dissabte, on hi aconseguien col·locar aixecador, i també en els diversos assaigs que havien fet al local. El 2-7 haurà d'esperar segurament a Santa Tecla. Doncs esperarem a Santa Tecla, que tampoc és massa lluny tot plegat, poc més d'un mes. Poc més podem afegir a tot plegat. Detalls d'organització, David, la Diada va ser puntualíssima. Amb els segons col·locats tocaven les 12 del migdia. Sí, puntualitat com sempre britànica, les Diades de Tarragona, 12 del migdia, doncs, el primer castell. I a partir d'aquí, 3 hores de durada, a les 3, acabava la Diada de Sant Magí 2024. A les 3 era quan parlàvem amb Josep Maria Gaia, que parlàvem dels Xicats del Serrallo i no escoltàvem la seva valoració al final de l'actuació. Escoltem-lo. Bueno, sí, és una mica agradós per la caiguda del 2-7, però no podem dir que ha sigut una mala diada. Al cap i a la fi estem fent les millors diades de la nostra història. El més important per nosaltres és que després d'una caiguda del 2-7 que carregues, reconduïm la diada i acabem fent un castell de 7,5, que tenim, això es nota que hi ha gent darrere, que puguem, no anem als límits, que podem fer canvis, i per nosaltres això és molt important, no? Abans antigament, si fèiem un 2-7 i sense carregar lo que dèiem o qualsevol altre castell, sempre anàvem a morir després amb un castell de 6, un castell de 6,5, i no, això és vist que ja tenim un assaig, i la gent té moltes ganes, i llavors, amb una caiguda d'un 2-7, que per nosaltres és un castell límit màxim nostre, te'n pots anar a acabar amb un castell de 7,5. Sí que l'hem portat moltes vegades, però hem tingut que canviar dues peces o tres a tronc, i hem pogut seguir amb la fulla que tenies al plànic que portàvem. El consolidat que tenim és el que hem estat fent aquests dies enrere. Avui també ha sortit un 5-7 molt, molt ferm, molt maco. Sí que aquest dia a la Canonja vam tindre una partida perduda de mides de la Tres de Dosos, però tenim els castells de 7,5 bastant consolidats. Ara també, si ens queda la setmana que ve, ens queda Sitges, ens queda Cambrils, ens queda Gràcia, ens queda Dia Nacional, abans d'arribar a l'11 de setembre, i ens agradaria arribar a l'11 de setembre, ens agradaria arribar a la Santa Tecla amb els deures fets amb aquests dos castells que volíem portar avui, el 2 i el 7-7. Aquest moment d'emoció que escoltàvem de fons corresponia al 4-7 amb el Pilar, a la descarregada del 4-7 amb el Pilar, i en especial a la defensa que van haver de fer els Xiquets del Serrallo del Pilar de 5, que déu-n'hi-do. Èpic, eh? Sempre, a veure, un castell d'aquestes característiques, per menor que sigui l'entorn on es feia i l'aplaudiment del públic assegut a les escales, i sobretot la defensa aferrissada del segon dels Xiquets del Serrallo, un espectacle. Goret i Gatell, Joan Díaz, quan aneu amb una diada com Sant Magí us fixeu, suposo, amb els castells com tothom, però també us fixeu en detalls d'organització, tenint en compte que us toca organitzar una diada tan potent com la del Catllà? Sí. Mira, per de formació professional, soc infermera, i una de les coses que em preocupa moltíssim sempre quan parlem a l'organitzativa és el tema de caigudes, evacuar i l'accés a la plaça per treure, bueno, per assistir el més ràpid possible a la gent que s'hagi pogut fer mal, no? I ahir vam veure que hi havia algun canvi, no?, d'accés a la plaça per dalt, per baix, i bueno, jo crec que vaig notar o vaig entendre que s'havia millorat en aquest aspecte, per exemple. Perquè en el cas d'una diada com la del Callà, què és el més complicat d'organitzar? No, en principi ja portem rodatge i sempre intentem millorar cosetes, no? Però, per exemple, el tema aquest sanitari, nosaltres tenim claríssim que la diada no s'ha d'aturar si hi ha una caiguda lletja, no? I que s'ha de treure gent i s'ha d'evacuar gent a l'hospital. Per tant, ja partim de segur que no farem diada si no hi ha dues ambulàncies bàsiques, una de suport vital avançat i l'hospital de campanya, que permet en el moment, no?, valorar i atendre la gent que s'hagi pogut fer alguna simple contusió, tal, i la diada pot continuar perquè marxarà una ambulància, dues, però es queda a l'hospital més l'avançada que es queda, que et permet seguir. Per exemple, aquest és un aspecte que nosaltres tenim, no?, sagrat i no... I, però això deu disparar, segur, disparar el pressupost. No, és com... No, vull dir... dins d'una diada tan gran, vull dir, això és la xocolata del lloro, no... jo trobo que és molt més dramàtic haver de suspendre una diada d'aquest calibre, no?, perquè falta una ambulància. No ho sé, vull dir, el Catllà, jo considero que ho tenim tot bastant protocolaritzat,
com deies tu, no? Som molt aficionats als castells, anem, ens fixem en les coses, tot és susceptible de millora, però doncs, crec que hem arribat a un nivell que ho tenim tot bastant apamat i crec que és una de les coses que més ens valoren les colles, no? Quan venen, doncs, el catllar, una cosa com l'aigua fresca, que vull dir, és bàsic de calaix, doncs, la primera plaça que va oferir aigua fresca als castellers va ser el catllar fa una pila d'anys. Vull dir, i torno a dir, sempre les coses poden millorar, sempre tenim ulls a tot arreu, no? Som quatre a la comissió organitzadora, tenim un Joan Oliver que sempre... És una eminència. Sempre s'ha de polir, sempre es pot fer millor, i té raó, vull dir, estem on estem, doncs jo crec que en gran mesura per la cura que estem amb aquestes coses. Uh-huh. Ara en continuarem parlant de la Diada del Catllar, que tindrà un especial protagonisme aquest cap de setmana que ve. Fem una pausa i de seguida tornem per fer-la petar amb Goret i Gatell i Joan Díaz, del Catllar. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem! A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet, un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita elpetonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. A Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells, fent el programa de l'endemà de Sant Magí, diada de la que hem parlat a la primera part del programa. Dèiem que Sant Magí ha passat, però que la temporada continua. I una de les places que ha de centrar l'atenció al cap de setmana que ve és la del Catllar. Plaça que, ho hem de recordar, ha vist grans castells, ha vist pilars de 8, ha vist 4 de 9 net, ha vist 5 de 9, ha vist 4 de 9 amb el pilar, 3 de 9 amb el pilar, 2 de 8 net, en fi, la gamma és amplíssima. Goret i Gatell, Joan Díaz, que són de l'organització d'aquesta Diada del Catllar. Clar, gent que no sàpiga massa, de què ve la dèria del Catllar amb els castells? El Catllar i els castells venen lligats des de segles. Vull dir, hi ha constància de que la colla Vall de Valencians del Catllar, l'Arbós, va descarregar doncs, el castell, que no era castell, perquè era un Vall de Valencians, no? Però de sis sostres, ja doncs, fa més de 200 anys. Vull dir, el Catllar ha tingut sempre castells. Hi ha la gran discussió del 4 de 9 net del segle XIX, que si està o no està carregat. Per mi, l'Oliver m'estirarà les orelles, no? Per ell està carregat, jo no hi era, no ho sé, però penso que el sol fet de que es pugui discutir de si es va carregar o no un 4 de 9 net al Catllar, doncs ja parla
de la relació que hi ha entre la plaça del Catllà i els castells, no? No, va costar molt refer i posar la plaça a l'alçada que es mereix, però doncs ara estem a Champions, vull dir, ara gaudir-ho. Ara, a més, ara ja podeu dir que sou la plaça més castellera sense colla pròpia, que era un d'aquests títols que s'havien tret de la mani la gent de la Bisbal del Penedès, però clar, ara tenen colla els vols sí. de la Bisbal, per tant, el Catllà, diguéssim, per la importància dels castells que cada any s'hi fan des de fa uns quants anys, us podeu adjudicar aquest títol. Sí, sí, bueno, indiscutiblement, això no, ja no és un tema d'opinió, o sigui, això és... Ho comentàvem, eh? Potser si ajuntéssim i arreplaguéssim tots els castellers que estan a dia d'avui repartits amb les colles del territori, doncs potser sí que faríem una colla i tot, eh? Al Catllà, les dimensions de la plaça són encara més petites, més reduïdes que la plaça de les Cols de Tarragona, una plaça que no s'hi cap amb les tres colles que hi participen, també tota la infraestructura televisiva que es munta, és allò que has d'arribar d'hora per agafar bon lloc a plaça. Sí, tant. Què en penseu? Jo penso, i ho he parlat amb grans castellers, eh? Vull dir, això és la limitació de la plaça, però és la grandesa de la plaça. Vull dir, venen grans colles a fer grans castells perquè s'hi senten molt còmodes, malgrat la incomoditat de que potser m'he d'apartar una mica per deixar fer el castell a la colla del costat, però doncs, les parets són molt, molt a prop, es tenen referències, la canalla té la sensació d'estar molt abrigada i insisteixo... I el públic que hi ha, no? El públic que hi ha és el 100% entès en castells, per tant, el castell es munta i es desmunta, però amb el caliu, que la gent present allí, tothom entén de castells i és un punt a favor, clar. L'èxit de la Diada del Catllà ve degut a un 3 de 8 amb el Pilar del 2008, amb dos 3 de 8 amb el Pilar? O ja és d'abans, tenint en compte... Home, allò va ser un, sí, allò va ser èpic, un punt sí. d'inflexió... Sí, totalment. Important, vull dir. Ja teníem castell, ja érem classe de 9, bueno, tornàvem a ser plaça de 9, però doncs allò va ser un punt de ostres, què està passant aquí, no? Vull dir, el món casteller que era allà no en tenia res. Es va improvisar un 3 de 8 amb agulla, que era un castell que feia Vilafranca la tira que no portava a plaça, el van girar cap a un costat el terç i cap a l'altre el segon, perquè no sabien ni cap on... Vull dir, el pique aquest, doncs, realment, sí, allà van començar a passar coses importants a la plaça, sí, sí. També recordem 2013 el Gama Extra de la Jo de Tarragona, no?, el 5 de 9. Sí, sí, bueno, anteriorment el 2010 Vilafranca havia fet el 2, sí. I diades mítiques. I el 15, no?, que tenim som la plaça inèdita de 3 pilars de 8 descarregats, que només s'ha fet el Catllà. Clar, el cartell ha anat evolucionant, però des de fa anys que és el mateix, Colla Vella, Colla Jove Tarragona, Castellers de Vilafranca. Això... s'ha de quedar així? Si les coses funcionen, no cal tocar-les. No cal tocar gaire, però no. Jo parlo ara... per l'organització que estem, vull dir, el compromís de les tres colles és màxim. Màxim. Venen a màxim, sempre. Cadascú amb les seves circumstàncies, no? Però doncs el compromís és això, que demostren amb la plaça, doncs hi ha anys millors, hi ha anys que les colles estan com estan, però doncs sempre venen a màxims. Aquí cal fer una pregunta, és a dir... això pot ser mèrit de les colles i pot ser mèrit de la plaça. És a dir, el Catllà té una certa fama de que sou molt exigents a l'hora de contractar. No. Exigents en quin sentit? Exigents, no. Que allò, no? Vull dir, veniu, però veniu a fer cosa grossa. És a dir, vosaltres, qui contracta, té una certa capacitat d'exigir un cert nivell de castells? No, gens. Quico, per tant, és cosa de les colles. Ara manllevo les paraules de l'Antoni Rull, no? Sí. Però doncs... contractar una actuació de castells no és contractar una orquestra. O nosaltres com a organització ho concebem així. Tu no, per una orquestra pots demanar dues hores, tres hores, amb visos o sense visos, i que toquin el Paquito Chocolatero o que no el toquin. Però si estem parlant de castells, partim de que són colles molt grans, però allà no cobra ningú. Els castellers estic parlant. Vull dir, és un tema de compromís i és un tema de... la Diada del Catllà es munta el dia que 24, quan acabi i la tele baixi el taló, estem preparant ja la Diada de 2025.
i ningú sap en quines circumstàncies ens trobarem, ni com estaran les colles, ni... Vull dir, nosaltres estem ja a un punt en què, el que deia, les colles saben què és anar a fer Castells del Catllà, i mentre ells vulguin i mostrin aquesta predisposició i aquest respecte a la plaça, doncs no som gens d'exigents, gens ni mica. Parlem de previsions, David. Pel que sabem fins ara, què hi podrem veure al Catllà? Castells de Gamma Extra, segur de les tres colles. Més recent, la Jove de Tarragona, perquè tot just ahir parlàvem amb l'Adrià Calvet després de Sant Magí. L'objectiu seria tornar a fer el 2-9. Perquè té ganes de consolidar-lo, per tant 2-9 ja assegurat. Caldrà veure com van els dos últims assajos que té la Jove abans del Catllà, si també hi pogués entrar aquest 5 que els va quedar en intent ahir. Els dos castells bàsics de 9 també han de recuperar el 4-9 que no ho fan des de la Diada de Vilanova, que recordem que els va caure, i després de veure aquell gran pilar de 7 de Sant Magí, jo crec que el pilar de 8, i a més perquè ja l'han fet en algunes ocasions al Catllà, té opcions d'entrar en aquesta plaça. Seria aquest programa dels Liles, sense oblidar que també estan treballant el 4-9 amb el Pilar, però caldrà veure si se'l reserven per més endavant. Això és la Jove. Pel que fa a la Colla Vella, ara t'ho preguntaré també, però el que podem fer és escoltar Manel Urbano, que és el cap de colla de la Colla Vella, que responia això en relació al Catllà després de l'actuació de la Bisbal, on recordem van fer el 2-9 i que apuntava per on podien anar els trets durant el cap de setmana que ve del Catllà i l'Arbós del Penedès. Sí, d'això poder ens agradaria, no?, treure aquests castells fora de Valls. Treure un 2-9 fora de Valls ja és complicat, però ara tocaria aquests altres castells, diguem-ne, també que hem fet a Valls, a poder-se fer fora, i a veure com van aquestes setmanes d'assajos. Demà tenim assaig, dimecres i divendres, per intentar preparar el cap de setmana que ve de la millor manera. Sí, clar, David, aquests grans castells que encara no s'han vist fora de Valls són ni més ni menys que el 5-9 i el 4-9 amb la Pilar. Podrien entrar aquests dos castells també al Catllà i ajuntar-ho amb el 2-9, que recordem que la Colla Vella ha fet 3 aquesta temporada. Tenen també pendent l'estrena del Pilar de 8. També la Colla Vella en les últimes setmanes ha mostrat un pilar molt sòlid per poder-lo, doncs, ja pujar un pis més damunt d'unes manilles, però tampoc hem d'oblidar que al Catllà la Colla Vella li agrada fer castells nets. I ha portat el 4-9 net, i ha portat el 2-8 net, per què no? A la plaça del Catllà poguessin arribar una d'aquestes dues estructures. Jo diria que anirà per aquí, ves, que et dic. Haurem d'esperar divendres a la nit, que s'hagi assajat tot, que tot funcioni, i ser dissabte a la plaça a partir de les 6 per esbrinar-ho. I Castellers de Vilafranca? Castellers de Vilafranca és el dubte, no? També el Catllà se l'estima molt, però l'endemà arrosseguen sempre més gent a l'Arbós, no? Jo crec que castells de gamma extra com el 2-9 o el 9-8 tenen opcions d'entrar, fins i tot també el 5-9, que enguany ja l'han fet, tenen també el 4-9 amb el Pilar, Pilar de 8, jo crec que serien entre aquests 5 triar-ne 4, comptant el Pilar. Castell de 10, diuen que el volen fer l'Arbós. No sé si el Catllà mai se l'han plantejat. Hi va haver una colla que se'l va plantejar el 2019, que va ser la Jove de Tarragona, però no va fructificar. Clar, forma part del protocol d'organització anar a veure les colles uns dies abans de l'actuació. Això, si no vaig errat, ja ho heu fet. Sí, què us han dit? Què us han dit? Clar, nosaltres sempre aprofitem un dia que tenen assaig, i perquè allí també veus les sensacions, no? Com diu el David, com va la setmana, sí que era la setmana prèvia a la nostra, no? Però veus com es respira, quanta gent va a l'assaig, com parles amb el cap de colla quan acaba l'assaig i tot, i clar, és el que deies tu abans, som exigents sí, però a la conversa tampoc nosaltres som qui per demanar què. No hem fet mai cap del res. No, perquè és que no és el nostre paper. Vull dir, ells venen allí, sabem que venen a màxims, respecten la plaça al 100%, i clar, els castells de 10 surten a la conversa, és que no us ho negarem, perquè són castells pendents per la plaça, no som plaça de 10 i ens agradaria molt. Que el tema d'espai, doncs, s'ha mirat, s'ha comptat i caben. El que passa que la colla que vulgui fer el Castell de 10, doncs segurament s'haurà d'adaptar l'espai, les altres colles fer espai i que hi càpiga, doncs, més centrat i tal, de cabre i cap. El que passa que, clar, un Castell de 10 és ja parlar
Molt fort, perquè són moltes persones implicades en un castell i... Clar, el calendari és el que és, ja, però, ja, però ja. Està ben posat el calendari la Diada del Catllar? Jo... Sant Fèlix tan a prop? Jo crec que sí, està nosaltres sí, nosaltres però sí, cau perfecte, sí, sí. L'Albert Martínez sempre deia que... Cap de colla de la vella. Que per anar a Sant Fèlix havies d'estrenar els petardos abans, sí. Que no podies anar... amb tota la pólvora sense provar-la a Sant Fèlix. Per això deia jo que atenció als castells nets de la Colla Vella. No? Sí, sí, de fet, quan era Albert Martínez cap de colla, doncs va fer el 2 net i va fer el 4 net. Sí, sí, sí. I la Vella està assajant aquests dos castells. Crec que l'aposta també, com diu el Quico, anirà per aquí. No, per nosaltres. Per nosaltres encantats. Encantats de la vida. Ves que han de dir, ves que han de dir. Sí, homes extras. El castell de 10 és la darrera gesta pendent que li queda al Callà. No. No, hi ha altres coses, no? Hi ha un 2 de 9 amb folre sense manilles. Que, i un 2 de 8 aixecat per sota. I un pilar de 9. Sí, un pilar de 9. Vull dir, cromos... En queden. Tot i que tenim cromos que molt poques places tenen, eh? El 3 de 9 amb el Pilar, sí. I en tenim uns quants, eh? Mm-hmm. 5. Sí. Sí, sí. Que... Poca broma. En fi, això és el Catllar. David, tenim altres cites per al cap de setmana, alguna significativa o important, cas d'Igualada, per exemple? Diumenge, 1:15 del migdia, hi haurà les Joves de Valls, els Moixiganguers d'Igualada i els Xiquets de Reus. Hem de preveure també castells bàsics de 9 de les Joves de Valls, veurem si també el Pilar de 8 o fins i tot el 2 de 8 net. Gama extra sembla que també l'està treballant les Joves per portar-lo a la capital de l'Anoia. També a 1 del migdia diumenge les mateixes colles que hauran estat al Catllar dissabte es retroben l'endemà al carrer Major de l'Arbós, també és festa major, acompanyats de la colla local, games extras també assegurats. I a la tarda a Sitges, a 6:45 de la tarda, la Diada Festa Major amb el retorn dels Minyons a Terrassa, colla que no serà Sant Fèlix el proper 30 d'agost, a veure com tornen de vacances els Malves, acompanyats dels Xiquets del Serrallo i de la Jove de Sitges. Aquest és el menú casteller d'aquest cap de setmana. El darrer ja del mes d'agost, sí que és veritat que el mes d'agost acaba amb dissabte, el dia 31, però ja és el darrer cap de setmana complet del mes d'agost, abans de la gran cita de l'any, que és Sant Fèlix, el 30 d'agost. Hem volgut saber també quines intencions té l'altra colla, que també serà Sant Fèlix, les Joves de Valls, que no serà al Catllar i a l'Arbós. Això és el que diu Francesc Xavier Ramon, el cap de colla, i atenció a la llista de castells que ens explica que estan assajant. Estem treballant molt, estem treballant el 4 net, el 4 amb el Pilar, el 2 de 9 amb Forra Manilles... 3 a 10, 3 a 10, crec que ens arribarà molt massa just. Però bueno, anem treballant castells. Tots aquesta gamma treballada. Fa molt de temps que estem treballant, a mica en mica, la gent avui ha vingut tot, avui ha vingut tot acabat. I crec que quan hi som tots ens va molt de bé. Per tant, si seguim anant-hi tots, crec que podem veure una cosa. Molt bé. Déu-n'hi-do, com dèiem, amb la llista de castells. I la setmana que ve, doncs, Sant Fèlix, que és del que haurem de parlar en el pròxim programa, David. De moment hem de passar aquest cap de setmana, que com acabem d'escoltar, promet i molt. Promet i molt, esperem que el temps acompanyi. L'any passat ens va deslluir una mica la Diada del Catllar, la va haver d'aturar segona ronda, però sembla que les previsions del temps són bones. Sí, són bones, són bones, sí, sí, en principi. Ho han mirat tot. No hi haurà problema. Ho tenen tot mirat. Tot mirat. En fi, Goretti Gatell, Joan Díaz, moltes gràcies, que tingueu molta sort i que es puguin veure grans castells a la Diada del Catllar. Això és l'important. Sí, sí, gràcies. David, fins la setmana que ve. Quedarem una mica empatxats de castells aquest cap de setmana, però per això estem, no? És el que toca a finals del mes d'agost. Ens retrobem la setmana que ve. Doncs a tots vostès, gràcies per escoltar-nos. Serà fins la setmana que ve, que sens dubte parlarem de la Diada de Sant Fèlix. Gràcies per seguir-nos. Adéu-siau.